Bones, soc Sergi Pallarès, propietari i l'enòleg del Celler Relats, un petit projecte d'aquí de la Déu Terra Alta, i avui us porto un vi blanc, el nostre vi blanc jove, que es diu ADN. ADN és un petit homenatge als nostres avantpassats que ens han ensenyat a estimar la vinya, el vi i la Terra Alta des que pràcticament vam néixer. És un vi blanc fet en varietats tradicionals de la Terra Alta, és garnatxa blanca i macabeu, en concret un 70% garnatxa i un 30% macabeu. És un vi molt lleuger, molt fresc, ideal per a servir a l'estiu a copes i pot maridar en tot tipus de menjar, que sigui un menjar molt light, aperitius, i això és ideal per prendre copes. I us el fico a la copa. Veureu que té una tonalitat verdosa i en nas tenim unes aromes de fruita blanca, aromes florals, i un cop me'l fiquem a la boca. És un vi que entra molt fresc, com us comentava abans. Té un final llarg de boca, un pas bastant voluminós i ens porta al que és el nostre territori. En aquest vi volem representar sobretot el que és la Terra Alta, les garnatxes blanques que tenim i els fantàstics macabeus que també podem elaborar aquí. Tot i que és un any una mica complicat per a tots, espero que pugueu gaudir d'aquest vi igual que ho faríeu a la festa del vi in situ, i espero que el gaudiu molt i res, ens veiem a la pròxima edició, que espero que pugui ser ja de manera presencial.